Fa més de 2.000 anys, una ciutat al cor d'Europa va donar forma al món, tal com el coneixem avui, Roma. Aquesta no era només una ciutat, era un imperi. Amb enginy, disciplina i un esperit indomable, els romans van transformar somnis en realitats i pedres en història. L'antiga Roma ens va donar algunes de les grans meravelles de la humanitat. Carreteres que connectaven continents, aqueductes que portaven vida a les ciutats i el dret romà, el pilar de les nostres lleis modernes. Van ser els arquitectes de la civilització. Però no tot era ferro i pedra. Els romans tenien costums fascinants, gladiadors que lluitaven per l'honor, banquets extravagants i un estil de vida que combinava luxe i brutalitat. Van alçar temples als déus, però també eren humans, amb les seves passions, somnis i contradiccions. Avui, Roma no és només història, és vida, és cultura. I ara, 6 mononeuronals intentarem sobreviure i durant un cap de setmana. Tu eres como el chutacó. No sé, me la pique per cul, que vols que et diga. Te follen, perra. Marxem cap a Itàlia. Som a l'aeroport ja, hem arribat ara fa una mica. Volia fer uns quants plans així èpics, típics de bloc guapo, però vaig bastant malament de temps, la veritat. L'avió surt aviat, no me la vull jugar, la veritat. Anava a ficar aquí la càmera i a fer el burro, però anirem directe cap a la porta, no se'ns escapi l'avió. He de dir que és la primera vegada que vaig a Roma i la veritat ja hi ha bastantes ganes, així que veiem què ens espera. Tenim coses ja pensades per fer i és important aquest viatge perquè és reunió amb la gent de Granada. Jo he estat estudiant a Granada 2 anys, de fet, teòricament encara soc part de la Universitat de Granada, però bueno, farem reunió després de 9 mesos pràcticament sense veure'ns, així que serà interessant. Acabem d'arribar a Itàlia, he de dir que un aeroport molt maco i que m'ha passat, no sé per què acabo de mirar el micro, que se m'ha passat el vol molt ràpid, la veritat, pensava eren 2 hores o així i m'ha passat com si fos una horeta només, o sigui que de loco. I ja està, anem a buscar el tren, que m'espera a una parada de no sé on i necessito agafar el tren, així que let's go! Per cert, crec que no he dit hores de vols i tal. He sortit allà a les 7:10 del matí i ara són 2:45, acabem d'arribar a aquesta hora aquí i pues ja em trobo la sortida perquè estic més perdut. Una cosa que m'he anat fixant ara mentre sortia de l'aeroport, bueno, segueix sortint, és que aquí, no sé si és cosa meva, però el sostre d'aquest aeroport és molt baix, comparat amb el de Barcelona. Potser és un petardo que m'he fumat jo, però jo juraria que el sostre és molt baixet. No sé si és que els italians són baixets, diria que no. Però, bueno, ja arribem a la sortida. Estem ara a la zona aquesta de la recull amb maletes, zona on he portat, així que fotem el camp d'aquí ràpid perquè vull marxar i ens esperen 40 minuts fins a l'estació de tren on he de baixar, així que veiem si podem marxar d'hora. Un plan increïble. Acabo d'enganxar això aquí, la màquina aquesta, i va tirant sol. És el Prime de YouTube català, això, nanos. Mi gente, estamos a Japón. Ja ves. Bueno, context ràpid. Hem arribat fa molt d'estona, la veritat. Ja és quasi hora de dinar. I bueno, hem anat a donar una volta perquè falta per arribar gent, perquè hem sortit tots horaris diferents. Som un puto desastre. Tots han sortit a una puta hora diferent. Estan arribant uns altres des de Madrid. He arribat jo sol. Dic jo d'un altre perquè ja està vivint aquí. I a la tarda encara arriba un altre més. O sigui, és un caos, això. Hem visitat una mica lo típic. Passa que no he gravat res perquè vull gravar-ho després quan vinguin els altres, perquè hi hagi una mica de show. Perquè ara mateix, doncs, jo sol aquí tinc massa son com per fer show, saps? Estem aquí al Coliseu. És increïble. Que construeixin això em sembla al·lucinant. Jo estic aquí, em sento màximo décimo meridio ara mateix. Demà hi entrem, avui
no, en principi. Estarà guapo això, o sigui que anem a esperar els altres i suposo que ja el següent que veureu serà quan ens trobem amb ells. Camarote, hemos llegado. Aquí estamos. A cada cual más tonto que el otro. No hay mano, bro. Claro que sí. Escolta, algo así, ¿no? Soc el Marc, ja estic així, ja m'ha arribat. Ja està el vostre influencer fitness en català. Y me encanta cómo esa frase ha quedado ya de por vida. Estem a Roma, ara, i anem a menjar una bona pizza i, no sé, me la fique per cul, què vols que et diga. Tú eres como... ¿Cuál es? Dime un tío que haya... tú eres como el Shutako. Y yo, el Nino Ojeda, bro. Pero Nino Ojeda en momento piscinero, ¿no? Ya ves, total, ¿eh? Porque, vamos, Si terminamos ayer en una de 90 ya. No, al final se fue Rodrigo al sofá. Me fui Padre divorciado, ¿eh? a las 6 de la mañana y me empezó a decir... Dios, Sí, sí. y digo, y yo todo, me dicen, ¿qué más? Me dice, nada, que estoy y eso, no sé qué. Y digo, oye, me voy para el salón, dame la manta y me voy para el salón. Y dice, no, se quedó callado. Y yo digo, oye, dame la que me voy para el salón. Y me dice, ¿de verdad? Y me fui para el salón. Es que yo estoy acostumbrado, que donde ya duermo ahí... en el sofá. Ya está casi hinchado entero. A ver, espera, cállalo. Aquí sí. Cierra, No, ven aquí. Espérate, callar un segundo. Hay un pedazo de trozo. Pues mira. Piso aquí pegado. Que soy yo, no sé. Yo cállate. Espérate, no hagas ruido. Yo te lo estoy deshinchando, que duermo aquí mamá. Pues ahí, Acaba en el suelo, tú. ¿Qué? Sí, es verdad, cuesta 20. ¿Qué dices? A mí me salió el TikTok. Me cago en su puta madre. Es que si esto se está deshinchando ya sin peso, cuando Jairo le ponga el culo encima. Que va a pegar bombazo esto. Vamos, gilipollas. ¿Dónde vamos? A comer pasta y macarrón. Ahora también yo. Vamos a menjar, ¿cómo es en catalán? Vamos a decirlo en catalán. Anem a menjar Anem a menjar macarrón. macarrons. Macarrons. Anem a menjar macarrons. Moné a menjar macarrons. Mira. Depende de la zapatilla. Moné a menjar. Que con la iPhone se Ah, no, visca Catalunya. No. Visca Catalunya. ¿Has hablado en catalán? Claro, solo catalán, no parlo otro idioma. Follen perra. Vale, hemos decidido que vamos a hacer fotos random a la peña. Ahora toca fotos random, ya está. Momento street photographer. Yo no he hecho fotos en mi vida, por lo No he menos. hecho fotos en mi puta vida, tampoco. Ya ves que conseguimos. venga. Gente con sombrero. Dejaremos cosilla por aquí, supongo. Vamos. Gente con sombrero. Rodrigo, cuando cojo cosas eléctricas me palpita el dedo. ¿Qué habla ella? ¿Tú estás borracho ella? Te lo juro. A mí los huevos. ¿Has visto los perros que se suben Luis? Y yo como roto el trozo por mitad y echa mejillas, ¿qué hacemos? Échala encima del papel este ahora, que lástima. No, que se jodan, pues no se la pendeja. Está bueno, con pollo. Está bien. Está ¿Qué te has pedido? Lo mismo. ¿Vas a brioche? Buenos días, Ethan. Yeah! Que dieu, els rieroles? Com aneu? Estem així a Roma, segon dia, amb un cafè en la mà, cafè i un croissant que ens acabem de menjar. Menudo perdigon acaba de echar per la boca, encara en l'hòstia. I res, així estem. Vinga. Són les 8... No, són 2:15. No. Són 2:15. Vam anar a dormir a les 2:45. I avui toca anar al Coliseu. Tinc ganes, però tinc son. Mano, estoy emmallado. Hemos dado tantas vueltas, Rodrigo, ya. Anem al Coliseum. Vamos a salir por la supuesta salida. És una sortida que, en teoria, surts i només sortives al Coliseu. En teoria és super èpic, però bueno. Y el plano todo guapo, pero gira, obra. Gira, obra. Gira, Cipollo grabando. Tu puta madre. Hemos
vamos a pegar, Rodrigo? ¿Nos vamos a pegar aquí dentro? Sí, ahora mismo. Yo me pegava, Lo mismo. però a ti. S'ha de dir que van venir ahir ja, però tornar avui és que impressiona tant realment. I això en el seu moment prime, en el seu moment quan això es va fer i quan aquí la gent es pagava d'hòsties i portaven lleons i es mataven, hauria d'estar tan guapo. O sigui, era com un Barça-Madrid aquest camp, segurament. Bueno, aquest camp, un camp, saps? Devia ser un Barça-Madrid a tope, a rebentar. La gent super enxitxada, o sigui, crec que més enxitxada que en un puto partit de futbol. Devia ser increïble, això. Però bueno, anem a veure si entrem. Em sembla que ara a 3 de 9 o així tenim l'entrada i anem a veure, hem de trobar per on s'entra, crec que està allà, o sigui, davant meu, literalment. Literalment allà, diria que és per on s'entra. Però ara anem a confirmar i entrem allà. Està això ple de fang. Vaig amb sabates blanques i acabaré fet una merda. Acabem de veure tot el Coliseu i tal. Una cosa curiosa, m'han ratllat més arribar per gravar cinta on passen... Sí, només entrar hi ha una cinta d'aquestes metàl·liques o d'això. Un tio s'ha fallat bastant, la veritat. I també és curiós, no ens deixen gravar, o sigui, no ens deixen gravar professionalment. Aquí dins, m'ha vingut una senyora a dir-me... Professional vídeo, no. Bueno, pues a tomar por culo. I de fet estem aquí amagats, gravant això. ¿Dónde estamos? Coliseo de Roma, bro. El logipolla, diu, aquí. Aquí i jo, la catacumba. I no sé, ara anem a veure el foro, que és com la ciutat antiga de Roma, la Roma antiga i tal. I ja està. La heavy, la chupa. Hey! Hey! Com explico jo això sense semblar imbècil? No vam gravar res més. Aquí es va acabar tot. Vam decidir... Vam decidir que feia tant que no ens vèiem i tal, que va fer mandra ja gravar més. Vam decidir passar l'estona tots junts. Sobre Jairo, que heu vist, marxava el mateix dia que heu vist això últim del Coliseu. Per tant, vam decidir aprofitar el dia amb ell i el dia següent ja vam fer una mica la nostra, perquè ja també marxàvem tots i vam fer una mica... Doncs bueno, per acabar de passar bé les vacances, no? Per dir-ho així. I aquí es va acabar. Soc un youtuber de puta mare. És un blog raro, jo això de ser blogger doncs encara em costa. Estem practicant, és el que hi ha. Espero que si més no, el que és tota la intro i la part més de vlog i això us hagi agradat. Que ha estat un vídeo que ha portat bastant curro, la veritat, bastanta estona d'edició i que encantat si podeu recolzar-lo donant-li like i subscrivint-vos per aquí baix tota la pesca i coses d'aquestes de youtubers. I ja està, poc més. Merci pels que hagueu arribat fins aquí i si no heu arribat, doncs merci igualment per haver entrat, que ja algun dia us arribarà aquest missatge o us ho tornarà qui us ho hagi de tornar. Bueno, moltes gràcies doncs i ens veiem al pròxim vídeo, mi gente. Adéu! Yo. ¡Follen, perra!